Bé, fins ara el que hi ha hagut és una reducció molt tímida de partícules en suspensió. Amb prou feines es compleix la legislació europea i hi ha un incompliment encara en moltes estacions d'òxid de nitrogen. I aquest compliment en un dels casos es deu sobretot a la reducció del trànsit. Sí que hi ha millores tecnològiques, però sobretot, com que estem tan a prop dels índexs màxims, el que ha hagut és que la reducció de trànsit ha fet la feina que no hem fet des de l'administració. Bé, si no hi ha una reducció de trànsit vehicular, no arribem suficient amb el canvi tecnològic per dos motius. El primer és que la màxima component per fer ecològic un desplaçament en els vehicles motoritzats és incrementar l'ocupació, és a dir, un transport públic a igualtat tecnològica que un vehicle privat sempre serà més ecològic. És més ecològic el tramvia que el cotxe elèctric, com és més ecològic el bus dièsel que el cotxe dièsel. I d'altra banda hi ha un tema d'ocupació de l'espai públic. Per fer una ciutat habitable no podem dedicar el 65% de l'espai a la mobilitat. Per això també necessitem agrupar els desplaçaments amb aquest increment d'ocupació de transports públics i de vehicles d'alta ocupació per generar espais públics de qualitat. Per tant, el canvi tecnològic serà necessari, però el canvi modal segueix sent indispensable per fer un canvi definitiu.